Hola. Del norte, Santa Marta y Barranquilla. Buen día, don Carlos. Buenos días. Aquí estamos desde Chunant. A ver si se abre un poquito. Está bastante nubladito todavía. Correcto. Un perico en un poquito de formatge y acompañado de una arepeta. Y mel. Buenísimo. Después meló y Papaya. I algo més, Y vull un entre chocolate. frutes. Ah, Winnie entre. No sabem què és l'altre. Després ho averiguarem. No, parece meló, pero meló del cherry y meló del tonal. Y el chocolate. Que està calentet. Bienvenidos a un nuevo episodio de nuestro viaje por Colombia. Hoy jugando juegos tradicionales colombianos. Rana. Tienes técnicas. La tira así. Mierda. Madre mía. Asome la cara. Asome Hola. Miren el mic ahí. No, estamos viendo el arte de la poda de banano. Eso. Y él recogía eso, lo pelaba. Ajá. Y ahí no quedaron sino apenas. Bueno, pues avui un dia raro, per mi. He notat ja des del principi que no estava fino al 100%, de fet m'ha costat eixir, no de que eixir a la primera, però mentalment m'ha costat eixir. Quan he eixit i això superbé, però després notava que no estava al 100%. El que estava girant no ho estava girant bé, he agarrat algun grup i tal que estava girant i intentat girar en ells i he guanyat altura i tal, però quan estava rodant la gent se n'anava, ja deia com, hòstia, què faig? Continuo girant, no sé què, i m'ha ficat igual algo nerviós per pressió de dir, hòstia, és que estic així i tinc que volar mogolló, i no sé. Però bueno, bé, tots són aprenentatges. Lo important és que he despegat bé i he aterrat bé. Això és lo important. I bueno, he volat, hauré volat uns 40 minutets o per ahí. I he xirat tèrmica, tot és aprenentatge. Sinó que res, això són les conclusions d'avui. Mira, si avui me trobava raro que ni ha tret la càmera per a gravar. Això ho diu tot. Però bé, content. És el que n'hi ha. Sempre no vaig estar super motivat ni super tal, vaig tot el rato, però bé, anem a continuar. Oye,